com un record borrós, en passat esfereïdor, va existir un espectacle que cap dels seus antics visitants té valor per reviure. El Circ de les Angoixes va ser un malson fet realitat, fins que es va convertir en terror. El seu tancament va estar acompanyat de rumors de desaparicions inexplicables i l'ombra d'una força sinistra que s'alimentava de la felicitat. Ara, les portes del Circ de les Angoixes s'obren novament. Entra si t'atreveixes a descobrir aquest lloc maleït. T'atreveixes?